que estic jo a la gerència hem intentat deixar de ser un món més masculí i promoure activitats on hi hagi una dona o una noia per visibilitzar el món femení en els escacs. Crec que he passat per totes les fases de l'esport, esportista, entrenadora i ara dirigent. Crec que és la millor etapa que jo puc contribuir en el món de l'esport. No només des de la vessant de direcció pura i dura, sinó de creativitat i de proposar noves idees que potser en altres vessants no he pogut fer. Crec que ser agent, doncs, al final tens una responsabilitat molt gran en la vida i en la carrera de les teves clientes. Les jugadores ja tenen salaris que els hi permeten només jugar a futbol, no tenir que compaginar primer treball, després estudi i després els entrenaments, que és el que feia també que el nivell no sigués el que és ara.